Durant l'estiu, una solució pràctica per deixar els boixos en bones mans són les escoles d'estiu. Aquestes escoles necessiten monitors i l'escola de temps lliure Espurna s'encarrega des de fa 10 anys en formar precisament en aquests professionals. L'entitat financera de les Balears, la nostra, ha donat enguany 3.000 euros a Espurna per realitzar aquests cursos de formació, així com diferents activitats pròpies, com ara l'escola d'estiu de Sarrià. S'Espurna està d'aniversari. Concretament enguany, l'Escola de Temps Lliure s'Espurna compleix 10 anys. Des de fa 3, aquesta escola compta amb la col·laboració de Sa Nostra per poder realitzar el seu pla de formació i d'activitats. Enguany, l'entitat financera de Balears, Sa Nostra, els ajuda amb 3.000 euros per poder realitzar aquestes activitats. Nosotros nos dedicamos como Escuela de Tiempo Libre a formar monitores, directores de tiempo libre y todo lo que son cursos de reciclaje, de formación, pues para gente que está interesada pues en el ámbito educativo, ¿vale? Esa es una de las partes de la ayuda. Otra parte de la ayuda va destinada a actividades, pues bien las escuelas de verano que llevamos en Sarrià, programas de educación en valores y actividades que hacemos a lo largo del año. En aquests 10 anys l'escola no ha deixat de treballar i les dades ho corroboren. Tengan el título unos 60-70, suele haber cada año. Y la verdad que a día de hoy, después de 10 años, tenemos 500 monitores titulados en Espurna y 55 directores de tiempo libre. S'Espurna no només forma, és que també realitza un ampli ventall d'activitats pròpies que van des de campaments a escoles d'estiu com aquesta de Sarrià. Aquí els boixos gaudeixen de l'estiu amb bona companyia, fent amics i realitzant activitats divertides però també didàctiques. Cada setmana un tema. Aleshores, totes les activitats van relacionades amb el tema. Activitats que refem, pues, activitats plàstiques, expressió corporal, activitats d'aigua, anem alternant. Uns prefereixen el fútbol. Altres. Hacemos manualidades, juegos, también hacemos deporte. Però està clar que Sí, m'encanten els jocs de l'escola d'estiu. els boixos es diverteixen, els monitors també, però diuen que fa falta molta energia i és que treballar amb boixos, si bé és molt agraït, asseguren que també és cansat. Bastant, la gent parem que no ho veu això, però sí que cansa molt. Cansat o no, diuen que els més petits s'ho passen bé quan no fent esport, quan no ballant i si no fent reforç escolar. Tot té cabuda a l'escola d'estiu i és que els monitors de s'Espurna poden amb tot.